Les escoles de la Roca han iniciat el curs amb algunes novetats. En el cas de l'escola Santa Agnès, s'ha construït un nou barracó per tal d'ampliar el nombre d'aules. Aquest és el primer curs escolar que el centre compta amb alumnes de sisè de primària. És per això que era necessari ampliar l'espai. Faltava aquest, aquest espai pels alumnes de sisè i també per una activitat que ells fan al migdia, que és tenir una aula oberta per aprofitar aquesta hora del migdia que a vegades estan farts d'estar al pati i poden fer deures, poden fer tallers. Llavors ens ha anat molt bé aquest mòdul nou per a aquesta aula de sisè i també per fer aquestes activitats dirigides dins d'aquesta aula. A causa de l'increment d'alumnat, també s'ha ampliat el menjador, afegint mig mòdul més a l'anterior menjador. Per la seva banda, l'escola La Torreta ha iniciat el curs amb aquesta tanca, un element de seguretat que ja feia temps que es reclamava i que el consistori ha decidit instal·lar, tot i que l'edifici és propietat del Departament d'Ensenyament de la Generalitat. Era molt perillós que, si està al pati, s'enfila al mur i cau al pati, no passa res, però si jugant, empentant-se, cau en aquí, doncs pot prendre mal seriosament. Llavors el problema que hi ha hagut és doncs, que l'escola és del departament. Llavors doncs, el departament ells consideraven que això complia tota la normativa. Llavors doncs, nosaltres hem de decidir que tot i que complís la normativa per seguretat, per estar nos a, a qualsevol tipus d'accident que ningú prengués mal, doncs hem buscat doncs, la solució que és posar doncs, aquesta, valla, aquesta tanca protectora per evitar qualsevol tipus d'accident. Amb tot, la Roca compta amb 340 alumnes de preescolar i 784 de primer a sisè de primària, tots ells distribuïts en les cinc escoles que té el municipi.